De Santuari Culer a Santuari Merengue. Que era un catalán el que puso la primera piedra. Pues sí, también está en la historia del Real Madrid, no se puede negar. No es pot negar, però sí que s'ha intentat silenciar. Potser perquè en els seus primers 40 anys d'història, el Madrid només va guanyar dues lligues i 6 copes del rei. En qualsevol cas, la història oficial del club ignora l'origen dels pares fundadors. I quan van morir, el Club Blanc no els va fer cap homenatge, ni els jugadors es van posar un braçal negre, ni es va publicar una sola esquela. Però vegem la història que els madridistes sí que recorden. Santiago Bernabéu arriba a la presidència del club amb l'encàrrec federatiu i franquista de fer les paus amb el Barça just després d'un clàssic que va portar molta cua, el 1943. El Barcelona, en un encuentro de incomprensible anormalidad, se derrumbó ante la codicia, la rapidez y el magnífico juego desplegado por los vencedores. L'11-1 és per a molts madridistes encara ara motiu d'orgull i escarni al màxim rival. Però diversos historiadors han assenyalat que el partit no va ser del tot net. Hi ha una crònica d'una persona no sospitosa d'antifranquista, que era el Sabran, denunciant que allà havien passat coses molt grosses, molt estranyes. A medida que transcurrían los minutos, el griterío aumentaba. Y así, cuando un delantero azulgrana pasaba la línea de medio campo, aparecían los gritos pidiendo faltas imaginarias que cohibían al jugador, y en muchas ocasiones eran oídas por el director del encuentro. Diverses fonts assenyalen que durant el descans del partit, quan un Barça en actitud de braços caiguts ja perdia per 8-0 i deixava jugar a plaer els blancs, el director general de seguretat, el falangista José Finati Escrivá de Romaní, comte de Mayalde, va amenaçar els jugadors blaugranes de reobrir els expedients de depuració pel seu passat republicà. I els va advertir que si jugaven era gràcies a la generositat del caudillo. Tras unas palabras del presidente del Madrid, señor Bernabéu, este impone al conde de Mayalde la insignia de brillantes del club, que el alcalde agradece en nombre de la ciudad. Bueno, pot ser una acció individual d'un boig, d'un individu que volent ser més papista que el papa, doncs es presenta al vestuari i fa tota una sèrie d'amenaces en els jugadors. El Barcelona supo aceptar todo este cúmulo de adversidades con una sonrisa, como diciendo a sus contrarios, ya que no podemos jugar, hacedlo vosotros de la manera que queráis. Un equip que té els Ventolrà a Mèxic i tant, els Sagi, que han, diríem, format part de l'Espanya i de la Catalunya republicana, i que amb el triomf dels exèrcits franquistes s'han hagut d'exiliar i continuen resident a l'exili, és el Barcelona. Davant l'advertiment policial, els blaugranes van reaccionar. A la segona part, el parcial va ser de 3-1. Al final, l'11-1 de la vergonya. Però qui era el comte de Mayalde? Havia estat ambaixador d'Espanya a l'Alemanya nazi, amic íntim de Ramon Serrano Sunyer, cunyat de Franco, i havia col·laborat amb els nazis reportant-los informació sobre els jueus residents a Espanya. L'episodi és cert i té credibilitat. Està ben documentat per una font que en els historiadors ens mereix una certa credibilitat, no?